Joan Soler va ser alcalde de Santa Maria de Palautordera del 1987 al 1999, pastisser i forner de professió i dibuixant per afició. Entitats i associacions, persones conegudes al poble, festes i actes, felicitacions de casament i postals de Nadal. Qualsevol excusa era bona perquè Soler en fes una auca. Josep Escobar, autor dels còmics Carpanta i Zipizape, d'un gran impacte als anys 50, va ser el mestre i guia artístic de Soler. La família de Soler i la Biblioteca Ferran Sol de Vila han volgut retre un petit homenatge a l'exalcalde amb una selecció de més de 30 de les seves auques que s'exposaran a la Biblioteca de Palautordera fins al 22 de febrer. Un dia que tenien una auca aquí del senyor Musté, del metge del poble, que la tenien i era una mica vell, i van dir, ja us en portarem una per canviar, va sortir el tema, i diu, oh, doncs si en teniu tantes podríem fer. I dic, home, i n'hi ha moltes relacionades amb el poble de Palau, amb la qual a la gent de Palau li faria molta il·lusió i molta gent tornar a veure i recordar i molta gent, de fet, es reconeix. La inauguració de l'exposició s'ha fet coincidir amb l'inici de la Festa Major de Sant Projet, la Festa Major d'hivern del municipi, i ha comptat amb la presència d'una de les il·lustradores més reconegudes a casa nostra, Pilarín Vallès, que coneixia personalment a Soler i que comparteix amb ell l'art d'elaborar auques. L'auca és un sistema català de commemorar una cosa, d'explicar una cosa. És un sistema bastant extens perquè permet explicar una història amb diferents escenes, però en canvi molt senzill de concepte, perquè només és un paper. Nosaltres, que sempre hem set un poble pobre i solemne, doncs veu que ens escau, perquè solemnitzes un aniversari, la història d'un poble, 25 anys que un s'han casat, ho solemnitzes amb una cosa que no és gaire cara, però que el valor està en la feina que hi ha posat el dibuixant i el que ha fet els versos. A més, d'auques també dibuixava caricatures i col·laborava escrivint i il·lustrant acudits a la publicació La Confiteria Espanyola.